Hola, bon dia. Soc Araceli, tal com ha dit el Guillem. A veure, em vaig a explicar-vos el que, bueno, o compartir amb vosaltres, millor dit, el que és una de les línies estratègiques del CatSalut, que és la meva salut. Què és la meva salut? És un espai digital segur que permet al ciutadà accedir a totes les seves dades de salut i a tots els seus tràmits a través d'aquest portal. Qui pot accedir a la meva salut? Qualsevol assegurat del CatSalut i que sigui major d'edat. I com? Pues adreçar-se al centre d'atenció primària que el ciutadà tingui assignat. D'acord? A veure, el CatSalut, la meva salut, què aporta? Doncs a l'usuari aporta la comoditat de poder accedir a tota la seva informació clínica i a tots els tràmits que pugui fer amb l'administració sanitària quan vulgui i on vulgui. Apoderament de l'usuari i una major autoresponsabilitat de l'usuari en un major coneixement i consciència del seu estat de salut. La possibilitat de tenir el seu pla de medicació sempre disponible i actualitzat i bueno, disposar de totes les proves. Què aporta el professional? Pues major proximitat a l'usuari, es crea un element de complicitat i de confiança entre professional i assegurat, i ajuda a la col·laboració i un millor enteniment de l'estat de salut i la seva evolució. Nosaltres, com a Departament de Salut i CatSalut, el que hem de garantir és que aquest accés i aquest portal compleixi la màxima privacitat i confidencialitat. És a dir, hi ha una sèrie de qüestions tècniques que aquí teniu marcades, com són el compromís, les connexions xifrades mitjançant un protocol que és l'SSL, el registre de la informació d'accés conservada durant un mínim de 2 anys, és a dir, nosaltres podem conèixer per cada usuari que ha accedit a la meva salut què és el que més consultat, quins tràmits són els que més han agradat o quins tràmits se'ns fan més ús, accés mitjançant identificació i paraula clau o amb certificat digital. A veure, la meva salut va començar el 2014 i només es podia accedir a través del certificat electrònic. Què passa? Que la majoria dels usuaris i ciutadans no en tenim de certificat electrònic. Aleshores, clar, es va plantejar el 2015 d'iniciar el projecte amb un login i un password, que és amb el que hem començat en el gener de l'any passat. Protocol de recuperació de la paraula clau mitjançant una pregunta en què la resposta només coneix la ciutadà. Això és quan accedeixes a la meva salut i bueno, en realitat, com sempre, tots els dispositius que us connecteu de banca electrònica o qualsevol altre portal, és una pregunta de seguretat. Què hi trobem a la meva salut? Pues mira, hi trobem pues, molts serveis, com pot ser les visites pendents que tens programades tant a primària com a l'hospitalària, trobes diagnòstics, les vacunes que tens administrades, totes les visites i proves pues, l'informe que ha sortit, sobretot informes d'analítiques, de radiologia, les voluntats anticipades, la possibilitat de ser donant d'òrgans. És a dir, és bastant ric aquesta eina i cada vegada s'estan donant més serveis, que és l'important, que tots hi participem i que tots estem pues, donant que aquesta eina cada vegada tingui més valor pel ciutadà i pel professional. A veure, aquí volia remarcar els desenvolupaments i quines línies de futur tenim. L'e-consulta és un servei que va començar amb una prova pilot l'any passat a uns equips de Barcelona. Aquest any ha començat ja amb altres que, no són que són de la Metro Nord i de la Metro Sud. I l'objectiu pel CatSalut és que a final de l'any, el 2016, al desembre, hi ha d'haver-hi que tots els centres d'atenció primària disposin com a mínim d'un professional amb accés a l'e-consulta. Vale? Un altre que està ja en verd és el carnet del donant. Ara, des de la teva salut, és a dir, tu com a usuari, quan accedeixes a la teva salut, pots fer-te donant d'òrgans. Clica en un botó, que després el veurem. Tenim una mancança, que és una limitació, millor dit, que és l'accés a menors incapacitats. Hi ha una qüestió legal que encara estem treballant per veure com podem donar accés a aquests ciutadans. Volem també que totes les dades de RCA es puguin modificar a través del propi ciutadà. El propi ciutadà pugui modificar dades com adreces, telèfons, dades més administratives. Els drets ARCO, els drets d'accés, ratificació, cancel·lació i oposició, de moment donem a través de la meva salut el dret d'accés i bueno, sobretot volem desplegar el model d'atenció no presencial a Catalunya.
incorporant serveis per cobrir les necessitats del ciutadà, incorporar aquesta aplicació a través d'apps, mòbils, tauletes... I bueno, jo suposo que això és un projecte que anirà desenvolupant-se de manera automàtica i normal, amb normalitat, doncs els ciutadans cada vegada volem tenir un accés a través d'aquestes eines. Requisits al procés d'alta a la meva salut. El requisit d'accés és ser major d'edat i assegurat del CatSalut. Requisits físics i tecnològics. Disposar d'una adreça de correu electrònic, un telèfon mòbil per rebre els SMS de registre i un portal i portar la targeta sanitària al DNI o altre document que t'identifiqui. On es tramita? Presencialment al CAP, que el ciutadà té assignat. Per això és el tema, la limitació que tenim dels menors i sobretot els incapacitats, que s'ha de fer presencial, etc. De totes maneres, hi ha equips que quan tenen usuaris crònics que són d'atenció domiciliària, també els hi porten l'accés, és a dir, es pot fer la tramitació, és a dir, cada equip gestiona els seus usuaris o l'accés, pues, intentant donar la major facilitat als ciutadans. S'emplena el full de sol·licitud d'accés seguint les instruccions del professional que li està gestionant i per finalitzar l'usuari deu guardar el codi d'usuari i la clau d'accés que li són proporcionats en el moment de l'alta. La clau d'accés pot ser modificada una vegada accedeixis com qualsevol altre portal. Bueno, ara el més important, o bueno, penso jo que és important, és el tema de que tothom, la qüestió de que tothom conegui què hi ha dins de la meva salut. Perquè si tu saps el que hi ha dins de la meva salut, pots treure-li més profit i veure quines són les millores o els beneficis que et pot aportar. Aquí és la primera pantalla és el que veuria un usuari en el moment que accedeix a la seva salut. Serien dades personals, com podeu veure, hi ha la pestanya, quan estàs en aquesta pestanya estàs a les dades personals, veus quin és el teu CIP, data de naixement, dades més administratives, quin és el teu metge capçalera, l'infermeria i el teu equip d'atenció primària. Aquí, on veieu una part que posa aquí, és on podem donar el servei de dret d'accés. És a dir, si un usuari piqués aquí, podria veure quin centre ha accedit a les seves dades de salut, quina data i què ha consultat. D'aquesta manera garantim el dret d'accés a tothom. A la següent pestanya, que tenim la informació clínica, hi trobem un cercador per tal de seleccionar els informes que jo vulgui visualitzar, perquè pots visualitzar tant les analítiques, les proves radiològiques, les informes d'alta, d'urgència, les ressonàncies magnètiques, és a dir, hi ha una sèrie de documentació que tu aquí pots visualitzar i pots triar. Tot en PDF. A la següent pestanya, dins de la informació clínica, hi trobem els diagnòstics. Aquí tens tots els diagnòstics que tenim per anys i quin centre t'ha donat aquest diagnòstic. I, sobretot, si està el problema de salut està en actiu o està en taronja, o si ja no està en actiu, està en blau. Després, de la tercera pestanya, trobem les vacunes. Que les vacunes podem veure si el centre que ha comunicat la vacuna és el centre que l'ha administrat, està en verd, en blau és aquell que s'ha basat en la cartilla de vacunes del ciutadà, en rosa és si el ciutadà ha informat verbalment de la vacuna al centre que l'ha comunicat, i en vermell és un duplicat. A veure, això simplement a nivell informatiu, per això sapigueu. La medicació. Aquesta informació, la informació clínica fins ara es nodreix de la història clínica compartida, que és tota la informació que publiquen tots els centres al nostre sistema d'informació. La medicació es nodreix del CIRE, que és l'aplicatiu de farmàcia. Aquí tenim el pla de medicació. L'únic pla de medicació que sempre estarà aquí per descarregar és el que està en actiu. Els anteriors sempre, per no donar confusió, s'anul·len. No existeixen. L'usuari no els veu. És a dir, nosaltres com a usuaris. Les voluntats anticipades i la donació d'òrgans. Si tu has tramitat el teu document de voluntats anticipades, tu aquí visualitzaries el teu document. I com tu, totes les professionals de tot el sistema sanitari públic català. D'acord? És molt important aquesta part perquè fins ara només ho podia consultar aquell que tu li havies facilitat el document de voluntats anticipades. Ara compartim informació a nivell de totes les línies. I aquí és una de les novetats, perquè això ha estat fa una setmana, hi ha un botó en el qual si tu li dones pots fer-te donant d'òrgans. De manera normal està com no soc donant, no vull fer-me donant, però si el piques se posa sí, vull fer donant. També és veritat que si te'n penedeixes els 10 minuts el pots treure també, eh? Però bueno, en principi és una manera fàcil de poder ser donant d'òrgans i no haver de fer més tràmits.
Aquí a la pantalla de tràmits, que era si veiem l'anterior, bueno, no ho veieu, ja una de les pestanyes que hi havia aquí dalt eren tràmits, veieu els tràmits als quals podeu accedir. Cada usuari pot tenir diferents tràmits, perquè si és de l'ICS o té ECAP, millor dit, perquè els no ICS n'hi ha molts que no tenen, que tenen ECAP, que sou tots vosaltres que esteu ara a la videoformació, podeu programar visites d'atenció primària, es pot consultar les visites pendents i disposeu de l'e-consulta, que l'e-consulta en breu es desplegarà i en breus hi ha una sessió prevista per fer la formació. L'e-consulta què consisteix? És una eina de consulta no presencial entre el ciutadà i el professional. El professional, com a metge o infermera, té un cupo de pacients que decideix, d'acord amb les seves característiques, qui pot tenir dret, qui li dona accés a la consulta. No és que tothom que tingui aquell metge a la seva consulta, en el seu cupo, tingui accés a la consulta. Simplement els que ha triat el professional. Doncs per les seves característiques, doncs perquè és una persona que li agrada els sistemes d'informació, per l'edat, pels criteris que cregui convenient, perquè és un crònic. Cada professional decidirà els usuaris als que dona d'alta. Aquest és un canal molt important de comunicació entre el ciutadà i el professional, doncs no cal que comparteixin ni temps ni espai. Es fa una consulta i l'usuari i el professional té un màxim de 48 hores per donar resposta. Aquesta és una comunicació segura i integrada, la qual es garanteix que tu estàs relacionant amb la persona o amb el ciutadà que realment és el que perquè ha accedit a través de el seu login i password. Aquí pots fer moltes consultes a través de la consulta. Es pot fer doncs, com surto, jo faig una analítica, a la setmana següent es publiquen els resultats, publiquen a la mateixa vegada que té els resultats el professional sanitari, els tinc jo com a ciutadà, i per tant jo puc consultar, per la consulta amb el meu metge, com estan els resultats, no cal que hi vagi a la visita presencial, puc preguntar com em trobo una mica, estic prenent una medicació, puc prendre una altra, és a dir, hi ha diferents situacions que es poden resoldre a través d'aquest aplicatiu. Veieu, aquí és on estava tràmits, és on trobareu la consulta, bueno, qui tingui habilitat a que consulta. Aquí és una mica el resum, enviar consultes en qualsevol moment del dia, rebre resposta en un període no superior a 48 hores laborables, enviar fitxers annexos, és a dir, hi ha possibilitat d'enviar fitxers annexos per part de l'usuari. Això és molt important perquè si tu tens una assistència també privada, perquè tu fas ús d'una analítica a nivell privat o en una altra comunitat autònoma, pots afegir l'informe d'alta perquè el teu metge pugui tenir disposar de tota la informació. Com dic això, d'altres qüestions que et creguin, pues, que bueno, tu creguis convenients i el teu metge també. Pots estar informat dels períodes d'accés al professional amb alternatives de contacte i bueno, en principi jo crec que és bastant interessant. Aquí, en els meus controls, està pensat perquè la meva salut sigui molt més dinàmica i tu puguis anar afegint la teva informació pues, si ets una persona amb un síndrome, diabètic, etc. I en la meva agenda, com podeu veure, aquí teniu tota la informació de totes les visites pendents, totes les visites pendents que tingueu, tant a la primària com a l'hospitalària. Ginecologia inclòs, eh? I l'altra pestanyeta que veieu, llistes d'espera, és a partir de l'1 de juliol tots els usuaris que es troben en llista d'espera quirúrgica, independentment del procediment pel que sigui, sortirà la intervenció per la qual estan en llista d'espera, el seu estat, és a dir, si estan de baixa a l'aplicatiu del centre, si estan d'alta, és a dir, que estan pendents d'intervenir, des de quan estan inclosos en llista d'espera, el centre en el qual estan esperant, el temps d'espera i si s'ha fet alguna acció, és a dir, fins ara estem fent algunes accions proactives, que és redireccionar pacients, i aquí sortirien doncs, si s'ha acceptat de ser intervingut en un altre centre, si es queda amb el centre que està en llista, etc. És a dir, l'usuari tindrà aquesta informació. Amb això garantim una altra de les línies que volem com a CatSalut, que és la transparència i la informació de tots els ciutadans, de tots els seus serveis. A veure, en principi, volia comentar una cosa, portem només un any i mig i escaig realment desplegant la meva salut amb login i password. Realment hem fet un esforç
molt gran per part de tots els proveïdors i sobretot gràcies a vosaltres i als hospitals hem pogut aconseguir molts de serveis que estan donant a tota la ciutadania i això farà que cada vegada es connecti més gent. De tots els hospitals de Catalunya, que n'hi ha 52, 32 ja disposen de l'agenda integrada, que vol dir que tots els ciutadans que tinguin aquests hospitals com a hospital de referència poden visualitzar les seves visites, proves pendents a través de la meva salut. I un dels objectius és que a final d'aquest any tots els centres hi siguin amb aquesta línia. I després 20 en centres que han ofertat serveis. Serveis com podria ser l'Hospital de Mataró, que emetrà els seus assegurats justificant, és a dir, tu podràs anar a una visita, consulta, prova, i després marxar a casa i a través de la meva salut treure't el justificant d'assistència. L'ICO, en la qual està posant en contacte ciutadans amb la mateixa patologia que estan tractant-se amb el seu centre per tal de fer foros, comunitats virtuals. Can Sagrat Cor, que té el portal del pacient en el qual es podrà realitzar qualsevol tràmit relacionat amb aquell centre a través d'aquest portal. Municipal de Badalona, que fa Superato Depressió, que és també molt, molt semblant al de l'ICO, però amb una altra vessant patològica. I d'altres serveis, com pot ser el lliurament de documentació clínica, etc. És a dir, estem avançant moltíssim gràcies a l'ajuda de tots els proveïdors. Què tenim? Pues tenim algunes incidències i elements de millora, com és el tramitar ja la limitació dels menors i els incapacitats que puguem demanar i puguin accedir a la meva salut. Incidències tècniques com són les que els correus electrònics que acaben en telefonica.net que donen molts problemes a l'hora de fer donar l'alta. La futura adequació a sistemes mòbils com Android, iOS, Windows Mobile, Firefox. La renovació de la clau d'accés, que és anual i genera dubtes amb la ciutadania i s'està avaluant de treure-ho. Alguns perfils que donen errades o es corrompen. El tema del 061 CatSalut Respon, que doni millor servei davant de ciutadans que han perdut la paraula clau o que passen els 3 dies de l'accés i resulta que no poden tornar a donar-se d'alta i no hagin d'adreçar-se al centre d'atenció primària. I bueno, amb tot això, simplement us volia, ja l'últim, és un resum de tot el que portem. Com veieu, 2014 només hi havia accés a la meva salut a través de certificació electrònica i a partir del 2015, que comencem a fer ús de login i password, ja s'incrementen a més de 20.000 i ja el 2016 s'ha incrementat un 124% amb uns 81.809 persones que han accedit a la meva salut. D'agenda integrada i homologació de serveis, podem dir que d'atenció primària el 91% de la gent de l'atenció primària disposa de l'agenda integrada. De l'atenció especialitzada, un 63% dels proveïdors tenen agenda integrada. Tenen l'e-consulta 1.300 pacients que han consultat l'e-consulta, que han fet ús de l'e-consulta, amb 245 metges i de centres 56 centres. Moltes gràcies i espero que continuem treballant tots junts en aquesta línia.